Benvingudes, benvingudes i benvinguts un dia més al meu canal de YouTube. Avui ja m'he ficat suèter de pelet perquè és que ha arribat el fred a València. Sí, senyores i senyors, el fred, i cosa que pensaven que no anava a arribar mai, pues ha arribat. I m'he pogut ficar el suèter, m'he pogut ficar calcetins ja calentets i totes aquestes coses que venen siguent pues, d'una tardor ja de lo que toca. Bé, avui vos volia fer com un unboxing o unboxing o com se diga, però no de res que m'he comprat, perquè òbviament és que no me puc comprar res perquè no me cap en casa. A veure si me queda ja clar i m'ho fico en el cap perquè no me cap res ni en casa ni en l'habitació. Aleshores, com esta setmana m'he dedicat, doncs mira, perquè sí, a arreglar-me l'habitació, he trobat una caixa, així la teniu, que no l'he obert encara, o sigui, l'he obert així i he dit, quantes coses, i l'he tancat i he dit, esta pel vídeo, jo crec que esta no s'obri des de fa 10 anys, lo menys. Així que comença este unboxing, o unboxing, o com se diga en anglès, que m'he d'apuntar en anglès i m'eix fatal la paraula, unboxing de coses antigues, o de coses retro, o com se diga ara, que no sé quina paraula. Primer de tot anem a obrir la caixa i vaig anar traient coses i bueno, pues ja vos vaig dient, vaig a tancar els ulls realment perquè així és més emocionant, no? Ai, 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 ai. Sí, senyores i senyors, jo tenia Barbies, mireu esta xica. Sabeu el que a mi me passava? Que jo de menuda volia ser peluquera. També entre Maria Bradel i peluquera, crec que cada dia volia ser una cosa, o les dos a la vegada. Aleshores jo me dedicava a tallar-li el monyo a les pobres xiques, que li feia ahí un escalonadito, i després les vestia en vestits que, pues mireu, així que pinta. Bé, així tenim una Barbie molt bonica. Hola, què tal a tots? Me falta Ken, que mai tingui un Ken, per cert. Continuem. Ah, pues mira, això és un abanico d'estos del xino, que quan vas a sopar al xino, abans, crec que ara ja no te donen ni regalito, ara te donen gracias y punto. Pues antes te donaven regalitos, tinc quasi un abanico que olora ja a polseca, però ahí el tinc, si algú el vol, el puc regalar. Oh, lo que acabé de trobar per així, per favor. El CD de Un Paso Adelante. Així està el CD de Un Paso Adelante, però és que per davant és de Fran Perea. Sí, senyores i senyors, jo era fanàtica de Un Paso Adelante i de Fran Perea. Ja n'hi ha un concert de Fran Perea en primera fila que mos dugué les mares, ma mare ahí aguantant, i jo ahí, Fran, que per cert vos he de dir que sabeu que aquest home tenia acento andaluz i en la sèrie de Los Serrano no ho semblava, però després quan parlava en el concert era, vamos, com si ahí de Granada o de Cádiz, des d'algun puesto d'això. Bueno, lo dicho, un CD de Fran Perea y un CD de Un Paso Adelante. Tot guapo. Una placa de policia perquè mon pare era policia local. Placa de veres, no de mentira. Unes ulleres de sol que jo no me queden mal, ¿no? Después de echar un poquet incluso les puc utilitzar unes ulleres de sol. Hola, o sea, vostre caso no està preparat, ¿vale? És que aneu a flipar. No el trobava. Fa poc algú li digui, ai, és que jo sentia música en el Discman, que el meu Discman. O sea, anem a veure si té algun CD. El canto del loco Zapatillas. El meu Discman, senyores. Després ficaré piles, sí, perquè no té piles, òbviament, i a veure... Ai, crec que l'acabé de trencar, me caguen tot. MP3. Home, que llegir en MP3 ja era... Perquè així me podia gravar CDs i ficar-los. I no tenia que ser CDs d'estos que tenen poques cançons, sinó que li podia tirar ahí 50 o 60 cançons. Ai, això m'encantava, mireu. Era de Polly Pocket, ¿vale? D'estes notets que eren supermenudets i era una casa de Polly Pocket, mireu que guai. Jo això m'ho vaig a guardar. Ma mare me dirà, Nerea, tira-ho tot! Ai, tinc quasi una estrelleta de Polly Pocket. Ai, és que a mi aquestes coses me fan molta il·lusió. Vale, això vos vaig a contar perquè és que, a veure, me dóna un poc de vergonya inclús contar esta història, però és que mireu el que acabé de trobar. Jo, abans d'estudiar la meva carrera, vaig fer un mòdul. I en el mòdul ens van ensenyar a soldar cables. Però és que aquí la menda l'herenda, la pràctica, la va suspendre unes 8-9 vegades. I així estan els cables que jo vaig soldar en el meu mòdul. Que, clar, els tenies que etiquetar perquè el mestre te
te diguera si ho havies fet bé o mal. I vos dic que després tenies que comprovar en un voltímetro d'estos, o no me'n recordo com se deia, voltímetro crec, que pitara, no? O sea, que anaren bé. I mai me pitaven, mai m'anava bé. I me passava tot el dia en la tenda Céspedes comprant que si cable, que si... Jo crec que ja me coneixien en la tenda, me diuen, ah, hola, ¿qué quieres? Lo de siempre, ¿no? Y yo, pues sí, hijo, que he vuelto a suspender la práctica. O sea, ya es lo que me faltaba. El Nokia. O sea, vos jure que estic flipant. Este Nokia era de mon tio i me'l donava quan tenia, a lo millor, pues 10, 11 anys o així, no? Per a que quan eixia per ahí, pues me quedava, no, Nerea, on estàs? Pues vinga, vine a casa, o vine no sé on. I Nerea, i este móvil era, vamos, el millor móvil de la història, el Nokia, que me passava el dia jugant a les Neymar, recuerdo que, guau, que guapo. Buscaré el cargador i intentaré encendre'lo. El Nokia. O sea, ya, molt top, el Nokia. I ja les demés coses que hi ha així, pues fem, diguem, basurilla, pues aquestes coses que ma mare i mon pare me dirien, xica, tira-ho al fem, pues no, pues jo no ho tiro al fem. Bé, i fins així este super unboxing que m'acaba de marcar retro, antic o com vulgueu quadrar-lo. Espero que vos hagi agradat i que vos hagi fet recordar la vostra època d'infantesa o de preadolescència, quan teníeu totes aquestes coses que tinc jo per així i que s'ho passàvem també en tan poc veritat. Ara que estem tan enganxats a xarxes socials, a mòbils, a tablets, que els xiquets en 3 anys ja tenen tablet, jo fins als 12 anys no vas tindre mòbil, senyores! Però bé, la vida evoluciona i és un fet que tenim que assumir. Espero que vos hagi agradat este vídeo, que me doneu una maneta cap a dalt si ha sigut aixina, i que se subscriveu al meu canal, com sempre vos dic, i que si teniu algun dubte, pues a mi mateixa o en comentaris o en el meu Instagram, que ens veiem la setmana que ve. Vaig a guardar-ho tot perquè si no els meus pares me van a renyir, i que molts besets i molts abraços. Realment, perdoneu que siga tan pesada, però realment després, quan tinga 40 anys i ho veig, diré, ostres, quins records, no? Altres persones direu, Nerea, totes fem, tireu al fem, hi ha que renovar-se, però jo, mireu, a mi m'agrada guardar les coses, jo ho vaig a guardar tot i, oye, per un altre moment o per un altre vídeo dins de 10 anys, a lo millor me serveixi tot.